L'FBI continua en la investigació del tiroteig en un centre de l'Armada dels Estats Units a Florida. S'ha confirmat que l'autor dels trets que van matar tres mariners de la base era un militar amb pràctiques d'origen saudita, que havia presentat una queixa anteriorment contra un instructor. Portavous de l'FBI han confirmat que, tot i que encara no s'ha descartat la via terrorista, no hi ha cap amenaça creïble per a la comunitat de Pensacola, on està situada la base.